Hola, avui parlarem de Santa Maria del Mar, obra feta per Berenguer de Montagut i Ramon Despuig en el segle XIV i situada a Barcelona, concretament en el barri de la Ribera. Exteriorment, l'única gran església gòtica perfectament acabada en el seu moment, excepte alguns afegits, i un dels millors i clars exemples del gòtic català. Cal tenir present que molta de la decoració interior de l'edifici serà destruïda durant el setge de 1714 i també durant la Guerra Civil. D'aquest edifici pur del gòtic català hi tenim alguns afegits, com la rosassa feta al segle XV, degut al terratrèmol de 1428, i els campanars, un acabat al XV i l'altre s'acabarà als principis del segle XX. El 1329, Alfons el Benigne signà el contracte de construcció, on s'establí que l'obra hauria de pertànyer exclusivament als feligresos, d'on destaquen principalment els bastaixos o descarregadors del port, del barri de la Ribera. Exteriorment hi trobem a la façana dues torres octogonals. Les tres naus tenen quasi la mateixa alçada, formen un bloc força compacte. A més, no tenen arbotants, aspectes molt típics del gòtic català, a diferència del gòtic castellà o francès, per exemple. A l'interior hi ha tres naus, però podem parlar de planta de saló, com un sol espai, molt diàfan, amb girola o deambulatori, sense creuer, amb volta de creueria i magnífiques claus de volta. La nau central està il·luminada pels òculs, amb una il·luminació molt plana, gairebé sense joc de llums, i els pilars octogonals sense estries i força austers. Dins l'interior hi trobem la tomba d'en Pere IV de Barcelona, el conestable de Portugal. En el lloc on s'aixecarà aquest temple, sembla que a l'època dels romans hi havia un amfiteatre o arena. Posteriorment, un temple paleocristià. A l'època medieval hi havia el temple de Santa Maria de les Arenes, i on es farà la troballa de les relíquies de Santa Eulàlia. I a l'aula treballarem el gòtic i les seves característiques més importants, les diferències d'estil segons el lloc i el model influències de Santa Maria del Mar. Bé, fins la propera.